Jo recordo el pare, quan parlava del temps, parlava de la normalitat de la revista El Temps. Ell sempre deia que en aquells moments València era la capital del periodisme i no Barcelona, perquè és on es feia realment periodisme de la nació completa. I també, això potser és més personal, però jo recordo que va haver un moment que la redacció del Temps era a casa meva. O sigui, hi havia el pare i agafava el telèfon ell i agafava els col·laboradors, trucaven a casa. I pel que veig aquí això ha anat millorant molt, Si tu estàs parlant amb un ministre d'Economia n'has de saber tant o més que ell. Dos, la relació amb el poder s'ha d'anar molt en compte amb el periodisme perquè hi ha molta gent que queda enlluernada amb el poder i es pensen que són amics del poderós. I jo crec que és un error monumental creure que som els seus amics. No, no som els seus amics. I la tercera que podria dir del pare, al periodisme no hem d'anar en contra del poder ni a favor del poder. Hem d'estar davant del poder i fer com de mirall. Perquè a vegades hi ha un periodisme que sempre és a la contra o que sempre és a favor i ell no hi estava gaire d'acord amb això. Era un periodisme posar-nos al davant i fer de mirall dels poderosos.